Plataforma Vigatana aposta per obrir el carrer Torres i Bages al doble sentit de circulació i millorar el trànsit de la ciutat. Josep Anglada confia en entrar al consistori el proper 24 de maig i no descarta pactar amb Convergència i Unió si és pel bé de la ciutat. En ple debat sobre la necessitat d'un nou pla de mobilitat per a Vic, l'alcaldable de Plataforma Vigatana, Josep Anglada, ha explicat que una de les propostes que hauria d'incloure és obrir el carrer Torres i Bages al doble sentit de circulació, una via que ara només porta del carrer Montserrat fins al passeig en una única direcció. L'objectiu, ha explicat, és esponjar el trànsit que arriba des de la carretera de Barcelona per anar cap al barri dels Caputxins i evitar així que es passi per l'Eixample Morató. Anglada confia a entrar al consistori el proper 24 de maig amb la seva nova formació, Plataforma Vigatana, després de la seva expulsió de bé per C, i no ha descartat pactar amb CiU si és pel bé de la ciutat. Sobre el debat sorgit aquesta campanya en referència al model de gestió de l'UBIC, que tant Esquerra Republicana com Capgirem Vic han qualificat de poc transparent, Anglada ha posat el punt de mira sobre els republicans. L'alcaldable de Plataforma Bigatana ha qualificat Joan Ballana de demagog perquè no pot ser que ERC critiqui Siu quan han estat vuit anys governant la ciutat amb ells. Per Josep Anglada, el model de gestió de l'UBIC és un model vàlid i està molt ben gestionada. Anglada s'ha mostrat molt confiat que el seu partit tornarà a ser una formació guanyadora que donarà la sorpresa a la nit electoral. En un comunicat enviat per plataforma Bigatana, s'assegura que no hi ha dubte que seran la gran sorpresa de la nit electoral. Josep Anglada diu en aquest comunicat que creu que els bigatans comencen a tenir clar que l'única alternativa que hi ha actualment al govern de Siu i Esquerra és plataforma bigatana i diu que si els partits del consistori bigatà no haguessin donat carta blanca als immigrants per aprofitar-se gratuïtament de tots els serveis públics de la ciutat, segur que ara Vic no patiria tanta immigració vagant pels carrers. En el mateix comunicat, Anglada recorda que el seu partit és l'únic que suposa radicalment a la implantació del porta a porta per la recollida d'escombraries i es compromet a fer una revisió del cadastre perquè, segons diu, és injust que l'Ajuntament mantingui els elevats valors dels immobles anteriors a la crisi i, per tant, s'ha de baixar el coeficient de l'IBI cada any fins a equiparar-lo al de 2005.